Doncs avui estem aquí al WeShare Rethink and Remix, que és una jornada prèvia a l'esdeveniment que tindrem al Parc Tecnològic de Barcelona Activa demà i demà passat. I és una jornada especialment dissenyada perquè les empreses tradicionals puguin veure els avantatges que els hi presenta i les oportunitats, l'economia col·laborativa. Per tant, hem preparat una sèrie de ponències i exercicis perquè puguin començar, bueno, com anar una mica al gimnàs amb el tema col·laboratiu.